El resultat és divertiment, risa i alegria. Està tenint més repercussió del que pensàvem. Ara s'ha seleccionat per a la mostra de València. També està interessant el procés de govern de la Xufa i estava descomptant una expectació que no esperem, la veritat. Un nou gènere, que és l'agrosimulació. A partir d'explosions, viatges interestel·lars, batalla de Pablo Massa, també introduïa l'Horta de València una conetat nostra com és la Xufa. Por favor. Esta Xufa estarà ara observant. Disculpe, excelencia, s'ha acabat. Va al súper y me compra borinot. Usted, aceptat. Però estan esgotats totes les reserves del planeta. Muchas gracias, pero todos del jamón de la versión casera, así que ¿Es esta la mejor película? Lucha por la supervivencia, una historia de amor entre un hombre y un perro. el viernes los de ti voy a demostrar que hi ha vida en l'univers i que depèn de la xufa. És un fet científic que hem pogut demostrar gràcies a aquesta pel·lícula. ¿Alguna pregunta? Ah, que no había repartido los tickets. No pude negarme. Y una vez vi las impactantes imágenes, las actuaciones magistrales, la dirección, cómo sudaron, el nado del montaje final, los helicópteros, etcétera. Bueno, creo que es una obra maestra. Ya es un film de culto, por lo tanto es normal que tenga detractores.